Ben aviat, al minut 14, la local Cinta Vilarroia s'avançava al marcador amb el gol de l'1-0. Davant del domini de les de Raúl Lucha, era moment de posar-se les piles pel Collerense, que aconseguia l'empat al minut 36 gràcies a la rematada de cap d'Helena Montaner. Abans de marxar al descans, però, les grogues tornaven a avançar-se amb un gol de Júlia Bernet. Al segon temps, les mallorquines buscaven amb insistència la porteria de Brígida Llevat. I finalment, al minut 61, era Pili Espadas qui tornava a deixar el partit en empat, 2-2. Així tot, el duel no acabava aquí, perquè la lluita pels 3 punts durava fins a l'últim minut, quan Ian Dueso marcava el 3-2 final, que donava la victòria a les locals. Ara, les del Baix Camp tenen la mirada posada en millorar els resultats de la primera volta, un repte assolit en aquesta primera cita contra l'Unió Deportiva Collerense. Al final, nosaltres ara a la segona volta el que fem és doncs, comparar el partit de la primera volta amb el de la segona. Llavors, a Collerense vam perdre i avui hem guanyat, és a dir, que ja portem 3 punts més que la primera volta. Llavors, ara viatgem a Saragossa, aquí vam empatar un, la idea és com a mínim empatar i si no, doncs, anar pels 3 punts. El Club Deportiu Riudoms jugava el partit d'aquest dissabte amb només 15 jugadores convocades, en total 5 baixes al terreny de joc per positius de coronavirus i lesions o molèsties.